Dol, de Joan Alcover. 1. Ser d'una vella concirosa, a qui sos fills varen deixar per la fortuna fabulosa de l'altra banda de la mar. Com la grisor d'un ull d'oracle, mira la fonda solitud, esperant l'hora del miracle que li retorni el bé perdut. Com ella guaita la marina, mon pensament vetlla, abocat. Ves la finestra a on s'inclina s'obrir davant l'eternitat. Arriba un jorn que nostra vida ja no veu res en l'avenir, més a l'hivern rejuvenida en la dels fills torna a florir. Tèbia dolcesa els ulls amoixa de pressentir la tendra mà que en acabant l'última angoixa piadosament els tancarà. I de llur vida d'aureola ens sembla veure en el futur que nostres cendres agombola assolellant el vas obscur. Però si cau llur jovenesa i se'ns acluca l'ideal, què n'ha de fer de sa bellesa l'àrida soca paternal? Cap a l'abisme que ens espera, mon pensament amolla el fruit, com el brancam d'una figuera tota penjada sobre el buit. Llum de records passa allà enfora, pluja d'estels en la negror. No m'ancianar, no, de la vora, de mon terrible mirador. Com en el fons d'un vell retaule, llisquen els dos adolescents. Passen, ulls clucs, sense paraula, com a sonàmbuls somrients. Passa la flor de l'amor mia, passen en creu aquelles mans, que ma tendresa cobdicia per a besar-les com abans. De la foscor mai explorada pugen alents d'oratge fred, que ma existència amenaçada fan tremolar com un llumet. Cal defensar la flama incerta d'aquest llumet feble i morent? Per a tancar la porta oberta cal que forcegi contra el vent. Entri la ratxa que em perfuma amb la fetor d'un món podrit, munti l'oreig que du l'escuma de les rompents de l'infinit. 2. Ombra divina, protectora de l'aliança dels dos mons, jo torno a tu, mon cor enyora les oblidades oracions. Aquí tot parla de l'imperi a on sojornen els difunts. Aquí batega el gran misteri que vius i morts escalfa junts. Sols la fredor d'aquestes lloses calma la febre de mon front, davant les úlceres descloses de l'enclavat en creu de front. Els qui duïm l'ànima ferida, com els captaires afullats, entre el tumulte de la vida ens hi trobem desemparats. Més, en el temple que il·lumina com una estel·la llàntia d'or, l'eternitat s'hi sent veïna, afalagant el nostre cor. I els endolats, al peu de l'ara, sentim els morts més avinent, i a eixugar el plor de nostra cara ve la carícia de l'absent. Heu escoltat Dol, de Joan Alcover.